Aquest dimarts 13 de maig s'ha presentat a la Facultat de Filologia i Comunicació de la Universitat de Barcelona l'informe d'exclusió compartida, viure en una habitació en un context d'exclusió residencial i social. Un acte que ha estat organitzat per Càritas de Barcelona amb el suport de l'Institut d'Innovació Social de SADE. L'informe presentat permet visibilitzar una realitat creixent a través d'experiències reals de persones que viuen en habitacions rellogades. A Catalunya ja són més de 50.000 i el 60% ho fa sense cap contracte legal. Aquesta forma d'habitatge precària i lluny de ser transitòria s'ha convertit en un fenomen estructural que afecta greument la dignitat, la seguretat i el futur de milers de persones. A la roda de premsa han intervingut veus destacades com la de Marta Pluja, tècnica de sensibilització de Càritas, qui ha posat l'accent en la vulneració de drets que implica viure en aquestes condicions. També la de Jordi Julià, tècnic de comunicació que ha denunciat la manca de polítiques públiques efectives. També tenim habitatges, no? Hi ha habitatges compartits, és a dir, hi ha pisos que, per exemple, són de mares soles, amb fills, que dèiem que era un dels col·lectius més vulnerables, doncs que 3, 4, 5 mares amb fills doncs, viuen juntes. Des de Càritas s'alerta que aquesta realitat va més enllà d'una qüestió econòmica, és una qüestió de justícia social i es reclama una resposta política urgent per garantir un habitatge digne per a tothom. Els estudiants de tercer del grau SIC han estat els encarregats de cobrir la roda de premsa i hem parlat amb ells per saber com han viscut aquesta primera experiència en l'àmbit periodístic. S'ha tractat del meu i nostre primer contacte amb una roda de premsa i el que més hem après jo crec que és l'estructura, una mica la logística, com s'organitza. Doncs aquest tipus d'activitats ens semblen molt interessants i molt útils per la nostra carrera perquè realment crec que molts cops falta la pràctica, estem molt centrats en la teoria i com haurien de ser les coses, però no ens posem en el paper de realment haver de fer-ho, així que experiència completa. I una experiència que al fin i al cabo te hace reflexionar. A mi el que m'ha semblat més interessant és que a vegades anem a la roda de premsa i tenim unes preguntes molt pensades de dir, vale, li vull preguntar això, i a mesura que la vas escoltant et venen noves preguntes, interessos diferents i és xulo doncs, poder anar com improvisant al llarg de la roda de premsa.